Bueno, si us sembla, mentre acabeu d'entrar, jo simplement voldria donar la benvinguda a tots els que us esteu connectant, participar en aquest webinar d'avui. És el segon que fem en conjunció amb l'Andorra Sports Clusters i avui tenim l'honor i estem molt agraïts a la participació de l'Antonio Dávila, professor molt reconegut arreu del món. No només és professor a IES, sinó també és professor a Stanford i a Harvard i a Oxford, si no se m'acut afegir cap altre més de tanta rellevància, o gairebé pocs, i especialitat en el que és en l'esport business. O sigui, molt agraïts d'aquesta participació, d'aquest temps que dedicarà a parlar-nos una mica de la seva visió de com afectarà, com està afectant la crisi sanitària de la Covid-19 a tota la indústria de l'esport. I evidentment també ho farà amb coparticipació de la Gemma Riu, la gerent del clúster d'esports. Com sempre, us recordo, per si algú que esteu connectat avui no heu participat en cap altre webinar d'Actua, quan acabin la presentació la Gemma i l'Antonio Dávila, obrirem el torn a preguntes. La manera que ho fem, si voleu fer preguntes, les heu d'escriure, si veieu a la vostra barra de sota, les heu d'escriure al preguntes i respostes. No les poseu al xat perquè pel tema de preguntes, diguem, ens enfoquem a aquesta part de preguntes i respostes. Jo us ho recordaré després, però perquè ho tingueu en compte. Llavors jo li moderaré les preguntes tant a la Gemma com a l'Antonio Dávila. I havent dit això, li passo la paraula a l'Antonio Dávila i la Gemma Riu. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Judit. Bona tarda a tothom. El que faré és compartir la pantalla per parlar uns 20-25 minuts del tema de l'esport i el Covid-19 i com està afectant el sector. A veure, enfocaré, jo treballo bastant el tema de l'esport, sobretot la part més de l'esport professional. I des del punt de vista del model d'ingressos que tenen la part professional i després la part més que dic recreativa, a la part professional tenim la part dels sponsors, que és aquesta regla de 3 que diu que un terç ve de cada cosa, un terç de l'sponsors i del màrqueting, un terç dels mitjans del mídia i un altre de l'estadi. I després, a la part més recreativa, hi ha els usuaris, la gent que practica l'esport, com pot ser l'esquí o com pot ser la bicicleta, i després hi ha una part que és bastant important, que és tot el tema que té de veure als nens. I he posat el govern perquè el govern és una part important dels ingressos, amb les dues parts, amb la part professional per tot el tema que fa el govern d'invertir a l'esport com una part important pel país, i després la part de recreatiu per un tema d'educació i un tema de salut per la població. Com es veurà afectat totes aquestes coses? A veure, l'impacte econòmic serà molt important. Hi ha estimacions, estic aquí parlant del PIB espanyol, però que és potser el que es veurà més afectat. El francès està bé, però no tant com l'espanyol. Aquest dematí he llegit un que feia una predicció d'un 30%. Jo crec que en aquests moments ningú sap quan baixarà el PIB perquè hi ha masses variables que s'estan movent des de quan s'acaba el confinament, com es retornarà, si hi haurà un segon impacte, com es quedarà l'estructura econòmica, el teixit econòmic dels països. I això és una miqueta com una persona. Les empreses i els sistemes productius en cert sentit són éssers vius. Llavors tenim aquests teixits a la UCI i que vagi per un costat o per un altre dependrà de com reaccioni el pacient. Però si tenim sort sortirà, no hi haurà massa desperfectes, per dir-ho d'alguna manera, però també pot sortir amb bastants problemes, amb la qual cosa és molt complicat saber quan baixarà això, depèn de moltíssimes variables que encara no estan controlades, ni enteses, hi ha molta incertesa. Més temes hi ha
impactes importants en temes de... Ja ho estàvem veient abans de la crisi, el tema més cap a certs països que estaven més anant cap al proteccionisme. Això es té de veure com evolucionarà, però sembla que hi haurà, doncs, per diferents raons, una tendència cap a més mercats locals. I això de cadenes de subministre que anaven des de la Xina passant per la Índia i arribant a Europa, als Estats Units o al revés, això es començarà a replantejar. Temes també dels canvis geopolítics, tensions est-oest, sobretot una miqueta la guerra freda que hi havia i que està augmentant en temes de tensió entre els Estats Units i la Xina. També això pot ser una altra cosa que no està clar l'impacte que pot tenir, si acabaran col·laborant com tindrien de fer o acabaran amb bastanta més tensió. I després, clar, això és, si la recuperació serà amb V o amb L, això ja, com deia abans, dependrà molt de la salut del teixit econòmic, de com surti el pacient de la UCI en aquest cas. Impactes socials, molt important, més per a les empreses, això, perquè el que està clar és que el consumidor canviarà, no serà el mateix el que era abans del que serà després d'aquesta crisi. I des del punt de vista de l'esport més professional hi ha tot el tema de si els fans tornaran als events per un costat, és a dir, per si el Barça serà capaç de tornar a ficar 90.000 persones a l'estadi o no, i després també tot el que sigui els clubs esportius, tot el que sigui inclús els esports de muntanya, si la gent els consumirà de la mateixa manera que es consumia abans. Aquí, novament, es poden fer moltíssimes prediccions. Jo crec que en aquests moments és molt difícil. El que es té d'estar és molt atent a veure com està canviant el consumidor. Jo crec que fer una predicció ara és complicat. Es poden fer i si hi ha 100 persones que fan prediccions, segur que hi haurà com a mínim un que encertarà, però això és com invertir a la borsa. El futur no depèn de com ho hagis fet al passat. Temes, distància social, això té de veure amb hàbits, però també amb regulació. Es té de veure què faran els governs per controlar l'impacte post-confinament, i amb això ja s'hi posaran restriccions en temes de distància social, si la capacitat dels establiments es baixarà. Per exemple, als Estats Units hi ha universitats, per exemple, a Stanford, que ja estan considerant fer tot el semestre de setembre, de l'agost al desembre, fer-ho tot online encara, precisament per un tema de distanciament social i tota aquesta regulació que es pot venir cap endavant. Impacte social, estalviar i endeutar-se. Fins ara la gent era bastant més proclive en temes de deute i sobretot a països com els Estats Units. La meva impressió és que aquesta crisi farà que això canvi radicalment i ens tornarem bastant més japonesos del que érem abans. Els japonesos són molt coneguts per l'estalvi, també els xinos, per cert, les dues cultures estalvien bastant. Jo crec que aquesta crisi farà que la gent es replantegi molt el consum versus l'estalvi. I després jo crec que un impacte que és bastant evident a tots els nivells és el tema del consum digital. Les plataformes OTT tindran més rellevància, tot el que sigui xarxes socials, tot el que sigui màrqueting digital. Jo crec que tot això és bastant fàcil de veure que es incrementaran la seva presència a la vida de les persones. Finalment, el tema de canvis polítics, això serà molt important, és què passarà amb els governs i com els governs reaccionaran amb aquesta crisi i si hi haurà una col·laboració o si anirà més com una confrontació entre països i també quines ideologies acaben triomfant
sortint d'aquesta crisi. Dintre de l'esport professional, una miqueta més de pressa una cosa que està molt clara és una devaluació generalitzada dels actius. Els sponsors baixaran els seus diners, els fans tindran menys poder adquisitiu, també està tot el tema dels hàbits de consum, si canviaran o no. Això tindrà un impacte important amb el tema de màrqueting i el tema d'estadis. I després tot el que és mídia, això hi ha per un costat la davallada del poder del renta disponible de les persones, però per una altra casa jo crec que hi haurà un increment del consum a casa, més que res per al tema de distància social i per al tema del canvi d'hàbits, que la gent ha tornat més digital, estan a casa, i també perquè hi ha una certa aversió a un contacte massa a prop, com pot passar amb un estadi o amb un esdeveniment esportiu. Més temes. Aquesta devaluació, òbviament, es transmetrà a tota la cadena de valor. Això vol dir que aquelles empreses i clubs d'esport que els hi ha agafat en un moment delicat financer, doncs això pot ser un tema, poden tenir problemes. Després, aquí poso el paper de les federacions i el govern. A veure, això és un tema, bàsicament, que com la renta, el consum intern baixarà dramàticament, per els factors que hem dit abans, per remuntar l'economia, tot el que sigui el gasto té de venir de la part del sector públic. El sector privat sortirà de la crisi molt tocat, sortirà amb molts de problemes. No crec que la recuperació pugui vindre del consum privat, amb la qual cosa això vol dir que és el govern el que té de reemplaçar aquest consum privat. I els governs estan treballant ja a nivell europeu per injectar bastants de diners en tot el sistema. Per la part de l'esport, el govern sempre intervé a l'esport a través de les federacions, principalment, i en aquest cas jo crec que serà el mateix. Tindrà d'haver els diners del govern passaran per les federacions. El que sí que és molt, molt important és treballar conjuntament per fer plans que siguin el més efectius possibles i perquè sigui el més productiu possible aquest diners que passarà de govern a federacions i de federacions al món de l'esport. Molt important perquè serà el que tiri del consum els pròxims mesos, si no anys. I després, l'altre tema és, òbviament, l'impacte amb els sous. Jo crec que sobretot els jugadors de futbol que tots coneixem, crec que aquest tindrà un impacte substancial als sous, però això també baixarà a tota la indústria. Però passarà el mateix que està passant a l'esport, passarà jo crec que en la majoria d'indústries on hi haurà una baixada de sous important. Això també és rellevant en el sentit que pot crear una desigualtat entre els sous del sector públic i del sector privat que poden portar problemes. Més temes. Jo crec que si hi ha la idea aquesta del proteccionisme comença a agafar importància, jo crec que es tornarà una miqueta cap al passat en el sentit que hi haurà menys globalització de l'esport i hi ha més localització. Des del punt de vista de l'esport com a entreteniment, de l'esport professional, però també la pràctica de l'esport, potser la gent en lloc d'anar a fer un Ironman a Mèxic es quedaran més local. També això té a veure amb la circulació de persones, que no està clar com quedarà d'aquí al futur. I després, òbviament, tot el tema de la fragmentació dels mercats globals, que això farà que els esports que abans eren globals comencin una altra vegada a concentrar-se en mercats més locals i més petits. I després, un tema també que jo crec que és rellevant és tots els temes de canvis de propietat. La devaluació dels actius, òbviament,
és un atractiu per la gent que tingui diners, que puguin, doncs, si pots, estic pensant potser en un equip de futbol o pot ser un club d'esport o el que sigui. Això després, això pot tenir un impacte d'alguna manera social i polític, amb el sentit de que l'esport no és simplement un negoci, no és simplement una cosa, un tema econòmic, com poden ser altres indústries, sinó que l'esport, sobretot el professional, té una part social i política molt, molt important. I això es pot fer que aquests aspectes socials i polítics de l'esport agafi més importància i s'utilitzin dintre del conflicte geopolític que pot venir després d'aquesta crisi. Després, en altres impactes, la part social, el que hem parlat abans de distanciament social, importància sobre impactes sobre assistència a estadis, a clubs esportius, potser inclús a esports de muntanya. Molt important la regulació que es farà i també és molt important veure com la gent canvia els seus hàbits, com si consideren que anar a un estadi amb 90.000 persones és una cosa massa arriscada per anar-hi o no. Hàbits, clarament els models digitals agafaran molta més importància. L'exemple dintre de l'esports més clar és el tema d'eSports, que ja estava pujant moltíssim abans de la crisi aquesta, però ara pujarà, jo crec que encara més que res, que és un esport que es consumeix a través de la web principalment, encara que tenen també els seus events i els seus esdeveniments i són importants. Consum, òbviament, quan la renda disponible baixa dramàticament, el que es comença a tallar és tots els gastos, restauració, viatges, transports, entreteniment, turisme. Això, jo crec que gairebé tots els models que estan donant voltes és on l'impacte serà més gran i, òbviament, on es té de ser més innovador i més creatiu per pal·liar aquest efecte. I després, en temes de model social i econòmic, això dependrà, com he dit abans, moltíssim de com surti el teixit econòmic de l'impacte que tindrà aquesta crisi molt segur dintre d'això. Jo, Antonio, no sé si abans de passar a la part de les oportunitats que ens pot dur aquesta crisi, no sé si amb aquests impactes que has parlat, tant a nivell econòmic com a nivell social i sobretot amb aquest últim que parlaves del consum, com es pot veure afectat la restauració, els viatges i també la despesa en turisme i entreteniment, de veure una miqueta per la part d'Andorra, que depenem moltíssim, el 50% del PIB andorrà depèn del turisme, l'esport representa el 8% del PIB d'Andorra i de la gran majoria, el principal turisme que tenim és un 72% és espanyol i un 16% és francès. Com ens pot afectar, amb això que també deies, les restriccions de la lliure circulació de persones, com pot afectar això a Andorra? Perquè sembla que Andorra està fent molt bé les coses a nivell sanitari, també a nivell econòmic s'està desenvolupant molt bé, però clar, si tenim uns països o estem envoltats al costat, potser on la crisi sanitària no està tan ben controlada i nosaltres depenem molt, tot el turisme esportiu i el sector d'aquesta part, de quina manera podem generar o podem nosaltres intentar sortir-nos-en amb aquesta dependència que tenim, no? A veure, jo crec que una de les decisions... Hi ha dos aspectes aquí. Per un costat és, òbviament, tenir un producte que sigui molt atractiu. Això és... A veure, el mercat, en aquest sentit, és el mateix que hi havia abans. El que té un millor producte guanya. El que passa és que ara el tamany del mercat serà molt més petit. Pot ser un 10, un 15% més petit o inclús més, amb aquests temes més discrecionals. Després, jo crec que el gran repte que té Andorra és gestionar, o sigui, ser capaç de deixar entrar la gent però no deixar entrar el virus. Això és el gran repte, perquè Andorra el que necessita és gent, perquè
el model econòmic que té Andorra és molt dependent amb aquest influx de turisme, però que les té de tenir bastant controlat que no entri també amb ells tot el virus, perquè llavors es crea una emergència sanitària que és la famosa segona ona del virus, no? Que la primera ja ha passat, però després ve la segona. Això no, bueno, m'imagino que esteu estudiant diferents solucions, no? Com hem dit abans, el passaport biològic, algun tipus de test, algun tipus de veure solucions per fer aquest filtre, no? Un filtre on pugui passar la gent però no pugui passar el virus, que és un filtre complicat perquè el virus és bastant més petit que la gent, amb la qual sempre és més fàcil deixar passar els petits que no els grans. Aquí és al revés, has de passar el gran però no el petit. Però jo crec que és el gran repte. Si es pot solucionar, llavors és el que parlàvem abans, és una de les variables que no és fàcil fer una predicció de si existirà aquest filtre i si serà molt efectiu. Però si ho aconseguiu, llavors jo crec que la sortida és bastant més fàcil que si no es troba aquest filtre. Però jo crec que això tots tenim d'estar conscienciats que el mercat, si al gener el mercat era de 100, el mercat el gener que ve serà 70 o 80, serà bastant més petit. Això vol dir, doncs mira, el que parlàvem abans una miqueta, la devaluació de tots els actius. I això jo crec que és rellevant als esports, però jo crec que és rellevant a d'altres indústries. Hi haurà una devaluació important dels actius i la gent té de ser conscient d'això. A veure, a veure, oportunitats, perquè clar, ens estem enfrontant a un repte bastant complicat. Des del meu punt de vista, és una crisi bastant pitjor que la del 2008, aquesta d'aquí. A veure, les organitzacions més dèbils, jo crec que hi ha diverses situacions aquí. Una que és empreses que simplement tenien una situació delicada pel tema de balanç, que no tenien un balanç massa sòlid. Aquestes tindran bastants problemes perquè fonamentalment quan hi ha crisi, la gent o els mercats, els inversors o el teixit econòmic, el que fa és intentar evitar situacions de risc. Si tens un balanç que està complicat, doncs és una situació bastant difícil. Després hi ha els models, empreses que tenien models econòmics que estaven una miqueta endarrerits, que mai han fet una actualització perquè hem tingut uns anys bastant bons darrerament, amb la qual sempre era més fàcil dir ja ho faré més endavant perquè ara ja està anant bé el negoci. Aquestes empreses que han deixat pel futur aquests canvis que eren necessaris, doncs ara tindran de fer els canvis de manera molt accelerada, ja en temes digitals, ja siguin temes de reinventar el negoci, ja siguin temes de noves formes de comercialitzar, etc. I després, òbviament, les més afectades seran totes aquestes indústries que patiran més pel tema de treballar de la renda disponible i dels gastos discrecionals. Oportunitats. Jo crec que en moments de crisi és molt important el tema de la col·laboració. Jo crec que el futur dependrà molt de col·laborar, de que la gent, ja sigui dintre de l'empresa o entre diferents empreses i, a més, a Andorra, on us coneixeu molt més, jo crec que per sortir és molt important el tema aquest de col·laboració. Si cadascú va pel seu costat, doncs no s'arribarà tan lluny com si s'intenta col·laborar d'alguna forma. I això jo crec que es té d'involucrar quanta més gent es pugui involucrar millor, des de directors a directors funcionals, inclús a gent que està més en contacte amb el client. Jo crec que aquí a les crisis sempre passen dues coses. La primera
i sobretot amb aquesta, per als temes que els canvis que hi ha tecnològics i de mercat. Hi ha una primera reacció que és intentem el tema de sobreviure, el tema de passar aquesta crisi sense morir, però una vegada aquest tema ja està més o menys controlat, la segona pregunta sempre és com reinventem i fem un model de negoci que no sigui tan vulnerable a xocs com el que ha passat en aquests moments amb el coronavirus. Això, les empreses tenen aquestes dues parts. Primera, la supervivència, el tema de liquiditat, i la segona part és com reinvento el meu negoci perquè no sigui tan vulnerable com s'ha demostrat en aquests moments. Per això és molt important el treball en equip i la col·laboració. Sense col·laboració serà molt complicat sortir-se. Que hi ha? Tenim uns entorns cada vegada més canviants. Això jo crec que és un dels grans canvis que ja estaven passant abans, però jo crec que ara s'acceleraran perquè hi ha bastanta gent pensant en com utilitzar totes les tecnologies que s'estan desenvolupant per poder combatre aquest tipus de crisi. També tenim un món molt més gran. Hem afegit 3.000 milions de persones, sobretot a Àsia, que cada matí s'aixequen i estan pensant en com guanyar-se la vida. Això vol dir que ja hem doblat o més inclús que doblat la capacitat creativa de la humanitat. Un entorn cada vegada amb més tecnologies, més disruptives i models de negoci cada vegada més innovadors. Això vol dir que els black swans, que diuen en anglès, seran cada vegada més freqüents, amb la qual cosa no podem tornar al món passat, que teníem un negoci i aquest negoci no es té de tocar gairebé res els propers 25 anys. Ja tinc inventat el negoci i això ja no serà així. Tens d'estar reinventant el negoci gairebé constantment. Com a mínim, estar tot el rato pensant en com m'està de reinventar el negoci i anar fent proves i anar aprenent. I els negocis ja no duraran 20 anys. Això jo crec que és una novetat amb el nou món que arriba. Després volia parlar un moment amb la màgia de les prediccions, perquè això sempre la gent està fent prediccions i sempre algú encerta, però sol ser per un tema de sort. Jo crec que és important canviar la mentalitat i dir el món és bastant més complex del que ha estat, amb la qual cosa és molt més complicat fer aquestes prediccions. Les prediccions eren molt interessants o molt útils quan és un món estable, quan saps que l'any que ve serà un 3% millor que aquest any i si t'equivoques serà un 2%. Amb entorns tan complicats com els que venen, per tema de complexitat, és molt difícil fer aquestes prediccions, amb la qual cosa és molt important dedicar molt de temps a entendre què està passant. Què està passant al teu voltant, però també què està passant a la Xina, què està passant al Japó i què està passant al Regne Unit. Perquè, com he dit abans, hi ha 3.000 milions de persones que cada vegada s'estan aixecant per canviar el món. I les prediccions es tenen d'escoltar, són fonts molt importants d'aprenentatge, però no es tenen de creure. Amb la qual cosa, abans sí que es podien creure, ara ja no es poden creure. I, una miqueta recomanacions. Jo crec que de cara al futur, el reinventar-se, el crear, serà tan important com fer manegar molt bé la gestió de les empreses. Amb la qual cosa, la meva recomanació és dedicar-li recursos, dedicar-li temps a entendre com està canviant el món, a veure què estan fent les empreses per diferents parts del món, què estan fent les startups, què estan fent els xinos una altra vegada. Tenim de pensar que hi ha una cosa de ser eficients, és una cosa ser eficients i ser creatius. Després, el tema dels visionaris, el famós emprenedor que va començar l'empresa o el famós Steve Jobs que va reinventar Apple. Jo crec que encara poden existir, però el món és tan complex
que cada vegada és més complicat que hi hagi una persona que tingui aquestes visions i encerti. A més, com tot, sempre hi haurà algú que encerti per un tema simplement de sort. Però jo crec que estem cada vegada involucrar més el que diuen els anglesos the wisdom of the crowd, que és la sabidoria de les persones. És a dir, una miqueta reforçar el que havíem dit abans, això de col·laboració per observar. La informació externa sempre és molt més qualitativa que quantitativa. Quan alguna cosa es reflexa en els números, hem arribat tard. I això, un exemple molt clar és el coronavirus. Si tens d'esperar que comenci a morir la gent per dir que hi ha un problema, doncs estàs claríssim que has arribat tard. Llavors, l'obrir-se cap a fora és sobretot un tema qualitatiu, és veure el que està passant i després, clar, entre tots treballar per interpretar aquestes senyals, aquesta informació que ens està arribant. Jo crec que de la mateixa manera que hi ha sistemes de gestió interns a l'empresa, com pot ser els ERPs i tots els programes que tenim, el software que tenim per la gestió interna, es té de començar a crear sistemes de gestió externs, on es recull aquesta informació i una vegada al mes hi ha una reunió on el que es fa és interpretar tots aquests canvis que hi ha a l'entorn. Això si es fa, doncs, quan hi hagin canvis, aquests black swans que dèiem abans, doncs com a mínim tens uns mesos per reaccionar abans que la competència. I després jo crec que un altre canvi és que tot el tema de planificació més tradicional, on fèiem planificacions a 1 any, a 2 anys, a 3 anys, i ja estaven tranquils, això també canviarà moltíssim, perquè el món està anant més de pressa pel tema de les tecnologies que estan impactant, pel tema de la creativitat que hem doblat a nivell d'humanitat. Això fa que el món sigui cada vegada més difícil d'interpretar, de planificar. Amb la qual cosa tenim de... Home, és important planificar, però es té de fer conscient que és simplement una projecció, que no és segurament aquest pla no es podrà implantar, sinó que es tindrà d'adaptar ràpidament perquè hi ha canvis a l'entorn. I després, estem una miqueta de conclusions. Els canvis són que no es poden prediure, és el que hem vist al principi de la xerrada. El sector esportiu d'avaluació d'actius, els events seguiran sent l'eix productiu en el món dels esports, però canviarà molt com el consumidor ho consumirà. Aprendre del món dels esports. Aquesta gent ha nascut al món digital i això és com serà el món futur. I a la gestió, amb una miqueta aquesta idea del nou paradigma de gestió que està dirigida a gestionar la complexitat de l'entorn. Les persones com sensors del mercat tenen d'estar recollint informació. Quan he dit abans que és molt difícil fer una predicció de com canviaran els hàbits de consum, això no vol dir que no estem atents a com estan canviant. Tenim tota la informació que podem recollir de parlar amb gent, d'estudis, del que sigui, de com estan canviant, això es té de recollir per interpretar-ho des del punt de vista de cada empresa. I després la importància de la col·laboració. Jo crec que uns entorns tan complexes necessiten col·laboració per poder sortir bé. I una miqueta aquestes eren les idees que volia compartir. Entenc, Antonio, en aquesta part que parlaves ara, del nou paradigma de gestió, totes aquestes noves regulacions que poden aparèixer o aquests nous protocols que segurament tindrem, no sé, a nivell, per exemple, del teixit que tenim més en la cadena de valor del sector esportiu andorrà, tant amb les estacions d'esquí, els hotels, els esdeveniments esportius, els gimnasos, sobretot, els centres de wellness, també el retail,
això tindrà un impacte molt important, molt més amb algunes de les que he dit que amb d'altres, no? Sobretot a nivell de gestió, no? Crec que aquí també s'obre un repte molt important per les organitzacions de com reprendre l'activitat, doncs un gimnàs o, per exemple, un centre de wellness o les pròpies estacions d'esquí, no? Sí, bueno, jo crec que aquí hi ha aquests dos reptes. Un repte és com tornar a l'activitat normal, però jo crec que és molt important plantejar-se també com puc refer el meu negoci de forma que no sigui tan sensible a crisis com pot ser aquesta d'aquí. Jo crec que hi ha aquestes dues parts. La part més senzilla, en cert sentit, és tornar a el que fèiem abans de la crisi. Aquest és, bueno, serà una qüestió... A veure, no hi ha molta més solució que esperar i veure com es resol el tema de que entri la gent i no entrin els virus. I després ser conscient que el negoci serà un 20% més petit, simplement perquè la gent no tindrà els diners per gastar com tenia abans. Com a mínim això jo crec que sí, amb sort seran 2 o 3 anys de no recuperar els nivells que teníem al principi d'aquest any. Però jo crec que la segona part és una reflexió molt important, perquè tornar a fer el que fèiem abans ja no crec que sigui la solució. A veure, abans, quan entràvem en una crisi, entràvem amb el túnel i quan sortíem el món era el mateix món que havíem deixat abans d'entrar al túnel. Jo crec que amb aquesta crisi entrem en un túnel, en un món, i sortirem del túnel en un altre món molt diferent. Llavors, pensar que és una qüestió d'esperar i que, mira, que ja passarà i tornarem al passat, jo crec que en aquest cas no serà així. Jo crec que ja té d'haver un esforç molt important a nivell d'empresa, però a nivell també de país com Andorra, de dir com tenim de diversificar, de reinventar el nostre model econòmic. Precisament ara que comentaves o parlaves també de les oportunitats i ara que estaves dient això, no? Que potser és el moment d'apostar per reinventar negocis per part de les empreses, però també dels països, no? O sigui que, per tant, el país com a tal també té l'oportunitat, entre cometes, l'obligació de poder-se reinventar per sortir del túnel, per aquesta sortida del túnel que serà diferent, no? I possiblement és el moment perquè Andorra com a país aposti clarament cap a un posicionament molt més esportiu, molt més saludable, fins i tot aquesta part de free COVID country, una mica en aquests moments, i apostar clarament per aquest turisme més sostenible, un turisme potser més nitxo, amb un tiquet més alt, no tant a volum, aprofitant també aquest canvi de mercat que comentaves, que es redueix. Sí. A veure, jo crec que tot el que sigui reinventar el país, ara és el moment de fer-ho, amb la col·laboració de tots. I teniu l'avantatge pel tema d'esport, que teniu les muntanyes i l'entorn que teniu és competitiu. Ara teniu de reinventar els productes de manera que arribin a aquest segment de la població que voleu anar. I es té de treballar, es té de fer l'esforç per reinventar-se. No és una cosa que diguis, bueno, i ara anaríem a un sector més alt i el sector més alt començarà a arribar. És bastant més complicat i es té de treballar molt i es té de reflexionar molt i provar coses i coses no sortiran i coses sortiran, però no és... Qualsevol cosa que sigui reinventar-se hi ha una fase d'aprenentatge important i aprendre vol dir equivocar-se també, que no és un camí recte. No és un camí fàcil. Sí, i també quan parles d'això, de reinventar-se una mica, a nivell, per exemple, de gimnasos, si parléssim, o parléssim, per exemple, també de centres de wellness, aquestes mesures noves que tindran clarament un impacte en el marge, a nivell de segurament un increment de costos i reducció d'ingressos, ja no només per aquesta reducció del mercat, sinó per potser noves mesures d'aforament, nous timings o altres processos que impediran l'entrada d'un client darrere l'altre. Per dir d'alguna manera, parlo ara de massatges o centres termals o així. Jo crec que aquesta part també obliga a l'empresa privada a buscar aquesta manera de reinventar-se a l'hora d'anar a buscar ingressos addicionals o com fer-ho, com superar aquests punts de marge
que perdrà inevitablement per la nova regulació que entrarà, no? Sí, sí, bueno, jo crec que és com deia abans, estem en un moment en què tots, jo inclús personalment, hi haurà molts de nosaltres que ens tindrem de reinventar. O sigui, això va des del nivell de la persona fins al nivell del país. I bueno, jo crec que és un esforç bastant important a tots els nivells. Si ho mires a nivell de persona, les persones jo crec que de cara al futur el tema de formació, el tema d'estar molt atent al que està passant al món serà cada vegada més important. Jo crec que una de les fonts de desigualtat que veiem al món i que era una preocupació que teníem sobretot al gener, ara ja no la tenim aquesta tant, però jo crec que una font important és precisament que el coneixement i la formació cada vegada són més importants. I això va encara a més. I per una empresa el mateix. No es pot quedar amb dir ja tinc aquest negoci i serà el meu negoci d'aquí 20 anys. Ara els negocis ja no són de 20 anys, com eren abans. I si tens un gimnàs o un wellness, doncs tindràs de pensar. Està clar que el negoci baixarà per un tema de poder adquisitiu de gasto dels clients, un tema de regulació, que potser poden posar en regulació que et baixa la capacitat que tens, però és que t'has de reinventar perquè el món està canviant tot el rato. Els hàbits, les tecnologies, els mètodes, tot. Així també una mica ens esperonaves a dedicar més temps a pensar, no? I que potser a vegades l'operativa aquesta del dia a dia que se'ns emporta i que ens deixa que estem, entre cometes, com apagant focs i pensem poc, no? De realment posar-nos a la nostra agenda, com igual que fem comitès de direcció o consells d'administració, fer un comitè d'anàlisi, entre cometes, del què està passant al món, no? I de les noves tendències que estan apareixent. A veure, jo crec que de cara al futur serà molt important observar què està passant amb els teus clients, però què està passant a d'altres països, què està passant a d'altres indústries. Jo crec que l'aprenentatge ve fonamentalment de dues parts, d'observar i de tenir experiències. Llavors, si el món està canviant, et tens de dedicar a tenir aquestes experiències o observar. I observar vol dir com es comporta el client, com d'altres indústries han resolt un problema que pots tenir, com una nova empresa que s'ha creat, jo què sé, a la Índia, que fa no sé què. O sigui, dedicar-li temps al món de fora, perquè hi ha molts canvis. I després, a veure, hi ha una part que és més observació, que és més experimentar, que és més experiencial, però després posar tot això en comú. Fer una reunió del comitè de direcció mensual que sigui com ha canviat el món amb el darrer mes i com ens afecta això, i dedicar-li una hora a pensar doncs això té aquest efecte, això té aquest efecte, que això és una oportunitat i fer-ho, perquè si no, l'apagar focs és molt seguir amb el model de sempre, que et dura mira, si són 5 anys, són 5 anys. Ja està, després he apagat molt de focs i m'he quedat sense negoci. Exacte. No sé, Judit, si vols donar pas potser a les preguntes que ens estan fent arribar. Si voleu, perquè tenim algunes reflexions o preguntes que més han anat posant a mesura que anàveu parlant. Sí que aprofito allò que diuen, no?, de parlar del meu llibre. Toni, moltíssimes gràcies. És veritat que ha estat molt interessant i un bany també de realitat i veure aviam què podem fer. I com tot, hem de mirar més les oportunitats que les amenaces, més que res per poder seguir endavant. Sí que m'ha sorprès, i estem veient darrerament, que tendències o actituds que, per exemple, des d'entitats de promoció econòmica o des del clúster estaven promovent que les empreses incorporessin, el que està fent aquesta crisi és fer-les més imprescindibles i accelerar la seva necessitat. Per exemple, el que deies, aquesta necessitat de col·laborar, de cooperar, i és una cosa que sempre ho hem treballat molt i, de fet, el clúster és un dels punts bàsics, aquesta col·laboració empresarial per treure coses, o el tema mateix de la creativitat. Parem una mica perquè hem de crear i hem d'adaptar-nos a aquest món que si abans li dèiem que era buca, ara ja és
exponencialment buca, no? Perdó, era només la meva reflexió, que ho sentia parlar i em venia ganes de comentar-ho. Vinga, us comento algunes reflexions també dels participants. Quan has parlat, Toni, de la importància de les ajudes dels governs, de fer-les passar sobretot a través de les federacions, un dels oients ha fet la reflexió de que la indústria de l'esport, diu, al final és més important pels practicants, més pels abonats que no pas pels federats. Diu, la indústria esportiva és més les instal·lacions esportives, el consum retail, que aquí a Andorra és especialment important, i, evidentment, tota la part també dels professors d'educació física, tota la part aquesta més dels nens. Diu, si les ajudes de govern només es guien per les federacions, s'està obviant part principal del sistema esportiu? Una mica com veus que es podria arribar a aquesta altra part? He ficat la federació sobretot pel tema de l'esport més tradicional, però, òbviament, el govern té de tenir mecanismes per arribar a les diferents parts de l'esport. Per exemple, el tema dels professors d'educació física potser s'arriba per algun Ministeri d'Educació o algun d'aquests mecanismes que té el govern. O sigui, jo he utilitzat les federacions per dir el consum no vindrà del sector privat, vindrà del sector públic, i en un sector com és l'esportiu, em refereixo a l'esportiu, quan utilitzo federacions, és el sector esportiu que està sota les federacions. Llavors, aquesta part ha d'arribar per les federacions. El tema del retail tindrà d'arribar per un altre camí que ajudi al retail. Però el que està clar és que el govern en aquest moment serà un complement molt important pel tema de la demanda. I la demanda aquesta, si és esport tradicional serà federacions, si és retail per la part de retail, si és educació per la part d'educació, etc. Però no solament per federacions. Entesos. Està clar. També ens demanen, ho has mencionat una mica, però com a reflexió, com creus que pot afectar la situació als clubs professionals d'Andorra, que es refereix sobretot al Morabanc, al bàsquet d'Andorra i, per exemple, al Futbol Club d'Andorra? Jo crec que no serà molt diferent de la resta de clubs a Europa. Jo crec que el que deia abans, hi haurà una devaluació molt important dels actius, és a dir, que baixarà el seu valor perquè hi haurà més ingressos, tant d'espònsors com de fans anant a l'estadi, pel tema de drets de televisió, etc. Això en algun moment jo crec que ja s'està reflexionant amb el tema dels salaris, de tot el que depèn del club, que com el club en si té menys valor econòmic, es tradueix cap a sota, i després ja cadascú dependrà de com va afrontar la situació. Hi ha clubs que potser ho estan afrontant amb una bona situació financera i d'altres que poden tenir molt de deute. Llavors, l'impacte serà diferent segons la situació particular de cada club. Però jo crec que en el cas de bàsquetbol i de futbol, el que es veurà és una reducció bastant important del valor d'aquests clubs. Però això li passarà igualment a l'Espanyol i al Zaragoza, que no serà molt diferent. Sí, totalment. En un altre àmbit, també ens fan la reflexió, també has mencionat breument, però si creus que a nivell de tendència el número de practicants esportius, més de clubs, de fitness, de gimnasos, que sí que va créixer moltíssim amb la crisi del 2008, si com a tendència veieu algun tipus de creixement o de disminució post-Covid? Sí, és complicat fer prediccions d'això. A veure, la meva opinió és que aquesta crisi va tindre un impacte bastant més important amb
amb la renda disponible de les persones, amb la qual cosa m'estranyaria molt que hi hagués que passés el mateix que va passar el 2008, perquè simplement hi ha menys... Jo crec que l'impacte que tindrà a la gent, els diners que rep la gent, serà bastant més important que el 2008. I això m'estranyaria que a curt termini la gent comenci una altra vegada a anar a clubs esportius i a gimnàs a fer esport. O sigui, jo crec que es mantindrà. Potser a mesura que vagi millorant l'economia començarà a pujar, però jo no crec que sigui l'economia va cap a baix i els clubs esportius van cap a dalt. Això jo crec que és bastant poc probable. Però, de nou, això és més una opinió que no... Jo crec que és molt complicat fer prediccions en aquest moment. Jo crec que es té d'estar molt atent i parlar a la gent, veure què està passant, llegir i compartir opinions, perquè al final jo crec que és un tema com he dit abans, d'escoltar molt, d'observar molt i de compartir. Llavors, pots arribar a una conclusió que potser sigui més encertada que la meva. Però, la meva opinió és complicat. Sí. I com també has dit, vull dir, l'anar-se adaptant ràpid a mesura que vagin veient-se una mica els efectes, no? Ja també el tema de la regulació, que no sé jo quina regulació sortiran pels temes... És que els clubs del gimnàs, per exemple, o els clubs esportius, jo crec que seran com els restaurants. No m'estranyaria que surti una regulació que digui on abans hi havia 25 persones, ara solament poden haver-hi 10. I t'han baixat la capacitat del teu gimnàs d'un dia per un altre. Sí, aquesta és una de les preguntes o de les reflexions que des dels centres, quan hem demanat una miqueta mesures de reactivació, quines podrien ser mesures que ajudessin a una reactivació del sector, és un dels temes que més ens estan traslladant que preocupa. Quina neteja hauran de tenir les instal·lacions esportives, les màquines, si hauran d'haver-hi vidres separadors, si no, si s'haurà de netejar cada màquina, evidentment, després de l'ús, i després també aquesta part, sobretot, de la reducció de l'aforament, que en aquest aspecte també era una de les coses que més ens comentaven. No sé si tens informació d'altres països, si s'està parlant ja d'aquestes mesures. Jo crec que estan tots esperant que els científics diguin alguna cosa. Jo crec que ningú sap quines mesures es prendran, perquè jo crec que no hem arribat ni a entendre ben bé què fa aquest virus. O sigui que Però, això també depèn molt de si es troba una vacuna, si es troba un tractament eficaç, i fins que no arribem a aquest punt, jo crec que no se sap molt què fan els governs. Depèn molt dels científics. I després que el despiste científic que hi ha en aquests moments es veu amb les reaccions que està prenent els diferents països en temes de confinament. En països es poden fer coses que d'altres no es poden fer. Uns altres països estan que tothom es contagi per estar tots immunes al virus. O sigui, jo crec que la quantitat de diferents solucions que s'estan donant simplement és un reflex que tampoc entenem massa bé el problema que tenim. Aviam, hi ha diferents reflexions o preguntes molt relacionades amb si el govern farà una regulació més per fer unes modalitats outdoors més que indoors, o si amb reformes fiscals es podria potser promoure l'esport, ja que sempre és, quan es parla de salut, i en aquest cas també de Covid, segueix sent molt important. Però suposo que demanen temes més del Ministeri propi d'Esports d'aquí a Andorra, que, com bé heu dit, encara s'està mirant, no? Però, si vols... Sí, la meva reflexió aquí tampoc és massa d'això, però, a veure, té més sentit l'esport outdoors que indoors, simplement perquè la distància és més gran, després pots anar a casa i dutxar-te i tot això. I després, com el govern pot reemplaçar la caiguda de la demanda privada, és per un costat el que he comentat jo
de donar diners directament a les empreses a través de l'educació, la Federació, el Ministeri d'Educació, el Ministeri de Comerç, i l'altra cosa és, òbviament, amb temes de rebaixes fiscals. Al final, l'impacte, el gran problema que tenim a curt termini és un problema de liquiditat de les empreses, que si tenen de continuar pagant però no els hi entren diners, es queden sense diners. Llavors, tu pots o ingressar diners o deixar que gastin, que no gastin més. L'efecte és el mateix, acabes amb el mateix diners al banc. Incentivant, totalment. Sí que voldria aprofitar, perquè com hi ha moltes preguntes, evidentment, de tendències del consumidor i això, aquest divendres d'aquesta setmana fem una altra xerrada precisament d'això, per parlar de les tendències del consumidor, que segur que es toca molt més temes molt concrets, això, inclús quins efectes s'han vist a Xina, d'un o l'altre, tant de gimnasos com de clubs de fitness, com suposo que de consumidors. Només avançar-ho, després la Gemma, si vol fer una mica més de punt. Ara que deies això precisament de Xina i d'això, no? Un dels participants escriu que el 15%, a Xina s'estan recuperant millor els centres boutique que no pas els centres grans, no? Que també es pot veure una miqueta que aquesta especialització d'aquests gimnasos o aquests gimnasos més boutique, o ja no només gimnasos boutique, d'altres models de negoci, potser més a nivell així més focalitzat o més especialitzat, també poden tenir una recuperació més accelerada, potser, no? També és més petit, és més fàcil de controlar. Sí, i també tens un tema de... A veure, les crisis, una miqueta el que parlàvem abans de la desigualtat, les crisis el que fan és augmentar la desigualtat. Llavors, això vol dir que una empresa que vagi a un mercat més petit, amb més poder adquisitiu, té més resistència que un que vagi a un mercat que li ha afectat bastant més el tema econòmic. Està claríssim. Si tu agafes i posem que el 10% dels teus ingressos desapareixen, amb el 10% per una família que dedica el 10% al turisme i els gastos discrecionals, doncs és tot el seu gasto discrecional. Si és una família que dedica el 25%, doncs mira, això vol dir que dedica el 15%. Llavors, aquestes són la gent que va a aquests puestos més boutique. Ja algú està apuntant... Perdona'm, Judit, disculpa. No. Just estan apuntant això també, no? Que potser aquesta pèrdua obligarà les empreses a adequar el seu tamany i fins i tot a pujar preus i ser més flexibles, no? Sí. La flexibilitat que remarcaves. Però, això de pujar preus té d'anar sempre acompanyat d'un producte millor. No és simplement et dono el mateix per un preu més alt. Clar. Correcte. Si et sembla, només ja estem tocant a l'hora, que sempre intentem respectar molt, només tocar un tema que no s'ha tocat gaire, i aquí és important, que és el tema de les botigues, el tema retail. Un participant fa la reflexió o la pregunta, diu, el model d'Andorra de botiga més tradicional, si opines que ja està obsolet i si el futur en aquest sector és, sens dubte, l'e-commerce o el comerç online. A veure, jo crec que cada vegada més el comerç anirà online. Jo crec que estava passant abans i ara passarà encara més. El model tradicional d'Andorra, a veure, dependrà molt d'allò que parlaven abans, de filtrar la gent que entri a Andorra. Si demà Andorra pot aconseguir que molta gent entri a Andorra i no entri el virus, llavors el model tradicional es recuperarà. Es recuperarà tendència. Jo crec que és cada vegada més l'e-commerce. Això no vol dir que desapareixi el retail tradicional, ni molt menys, però que tindrà bastanta menys importància de la que tenia abans. I aquí reprenc el tema aquest, ja que has comentat el tema del turisme, que vingui o no, aquesta reflexió que també ja has mencionat, però per Andorra és molt important, si tira endavant el tema del passaport immunològic, que és una mica això de dir només deixem passar aquells que demostrin que estan lliures del virus,
suposo que podia haver-hi dos tipus de categories de consumidor esportiu, no? Els curats i els no curats. Suposo que esportiu i turista, no? Podíem tenir aquesta dicotomia nova. Sí, bueno, això ja és més un tema científic, però jo crec que des d'un punt de vista econòmic la gran pregunta és aquesta. Com dissenyar un filtre que no deixi passar el virus i deixi passar les persones? Si és un passaport immunològic, si hi ha dos tipus de persones, jo crec que això passarà a la societat en general. Hi haurà gent que serà immune i gent que no estarà contagiada. I aquesta gent ha de conviure i, bueno, tenim d'esperar la vacuna i tindrem d'esperar el tractament. Jo crec que a nivell de filtres, això, a veure si Andorra és capaç de trobar el filtre més efectiu de tots. I això té una component científica bastant important. Però ja de nou, des del punt de vista econòmic, és el filtre més barat possible i que sigui el més eficaç possible, de distingir persones de virus. De nou, és aquesta col·laboració entre el sector sanitari, econòmic i tots els actors, no? Sí. Perfecte. No sé, Gemma, si vols recordar una mica el webinar que es farà el divendres, que està molt lligat amb aquest. Doncs sí, el divendres farem un webinar per parlar del consumidor post-Covid. Quan vam fer la primera jornada, vam parlar molt la primera jornada de conferències que vam fer el mes de desembre, us vam explicar una miqueta les 10 característiques principals que tenia el nou consumidor esportiu i ara el que faríem és adaptar aquestes característiques. Ens explicarà el Nacho de Roca Salvatella, el Nacho Rosés, ens explicaria quines són les característiques que es preveuen que tingui aquest consumidor post-Covid. I això seria aquest divendres que ve a les 11 del migdia. Bé, 11 del matí, perdó. 11 del matí. Migdia. Sí. Bueno, Toni, per nostre corroborar moltíssim la dedicació del teu temps amb això. La veritat que és un honor poder comptar amb la teva participació, les teves idees i tota la contribució. Igualment a tothom que s'ha connectat a aquest webinar. Molt bé, doncs moltes gràcies. A tu, Toni. Molt bé, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.